Avui presentem la segona de les nits del Morera. Coincidia avui precisament que era el 18 de juliol, que fa 90 anys, precisament, que hi va haver el cop d'estat. Franco, guerra civil, dictadura, repressió. A partir d'aquests fets que es van produir, doncs que nosaltres poguéssim revertir-los d'alguna manera des del punt de vista artístic i cultural. Hem començat per l'Àlvar Calvet, que ell treballa en l'àmbit sobretot performatiu i també audiovisual, i que amb una estàtua que ell ha fet a partir del fang del Pallars Sobirà, que representava el bust de Franco, doncs ha convidat els assistents a dir el que pensaven sobre la figura del dictador, que ha culminat a fora del museu trencant aquesta figura de Franco. En segon lloc hem tingut la Núria Martínez Bernis, una gran poeta que ha fet un projecte creat específicament pel Museu Morera i per al dia d'avui, que és que ha estat una visita guiada i ella ha portat la seva visió poètica sobre les obres i ens ha introduït una mica en el món en el qual estaven vivint els artistes en aquell moment. Per continuar, hi hem projectat un curt documental fet de found footage i ha estat una pel·lícula feta per la Marta Bisbal Torres que es diu 10 segons, que és la demolició d'un edifici brutalista de Bèlgica en el qual ella es planteja fins a quin punt aquestes arquitectures han de prevaldre o no en el temps. Per continuar, hem tingut la DJ Gata Santa, és una DJ internacional, és colombiana, de la residència a Barcelona, però ella treballa bastant per Europa i avui hem tingut la sort de poder-la viure aquí. També, en una petita part, ha fet una interacció amb la Núria Martínez Bernis. Tots junts, hi ha dues dones en una fotografia central, a l'opertal. De ser entre tu i tu un jo sense por que no té Per acabar, l'angúnia. hem tingut la Roserona. La Roserona és una artista molt jove que en format duet ens ha presentat el seu primer disc, que és Caro Diario, i que és un disc intimista, és un disc que té reminiscències jazzístiques i que té molta personalitat en la seva veu i en la seva música. Ho sento, però no estic per tu.